Jo crec que és bo, en principi, demanar que hi hagi pluralitat de candidats, perquè en la variedad está el gusto, com diuen els castellans, perquè, en fi, el partit també és un sistema democràtic, ni que sigui després per barallar-se amb els altres partits, però dintre té unes normes de democràcia. Per tant, també és bo que dintre del partit hi hagi, no confrontació en el sentit negatiu de la paraula, però sí pluralitat, no? Rodríguez Zapatero estava contra la paret, entre l'espasa i la paret, quasi, perquè tenia una pressió de l'Espanya més conservadora i li va semblar en aquell moment que, efectivament, una aliança amb el nacionalisme basc i català era condició sine qua non de resoldre el tema basc i el tema català. Una. I dos, que davant de l'opinió pública espanyola més contrària al nostre govern, a l'experiència catalana de govern progressista, probablement això també l'ajudava amb ell, doncs, a mantenir una certa distància que en aquell moment li convenia. Jo crec que ara les coses han canviat, però...